L'1 de juny, la CUP vam proposar al govern de Reus, i concretament al regidor Prats, la creació d'una taula específica sobre economia social i solidària. El 4 de juny, la CUP vam fer una conferència sobre un nou model econòmic, social i cultural després de la Covid-19. Aquest nou model que proposem per la ciutat està extret del nostre programa electoral que vam presentar a la legislatura actual. També hi havia la proposta de refer totalment el pressupost municipal degut també a la Covid-19. Argumentem i presentem un model alternatiu de desenvolupament econòmic en 2 reunions amb el senyor Prats i el seu equip. Més representants de la CUP, regidors de la CUP i participants i membres de la Comissió d'Economia Social i Solidària de la CUP de Reus. Veiem que l'equip de govern i concretament l'equip del senyor Prats sols se centren en el model de cooperatives, però nosaltres creiem que l'economia social i solidària es pot implantar en molts més models econòmics, amb empreses, en comerç, en autònoms, en pimes, perquè en realitat ni totes les cooperatives són d'economia social i solidària, ni per crear una empresa d'economia social i solidària cal crear una cooperativa. Llavors, per explicar una miqueta el que és l'economia social i solidària i la moció que presentem demà, com que hi ha col·laborat i hem treballat costat a costat amb la comissió de la CUP d'Economia Social i Solidària, la Mariona, que n'és membre, ens farà la presentació. Moltes gràcies. Gràcies i bon dia. A veure, de fet us hem convocat per explicar això que deia la Mònica ara, la proposta que portarem al plenari de demà per la implementació de polítiques econòmiques basades en això que anomenem ESS, és a dir, Economia Social i Solidària. La intenció és que hi hagi una altra eina per tal d'aconseguir la democratització i la igualtat també en l'àmbit de l'economia i el treball. De fet, és ara el moment just, des del nostre punt de vista, en què ens han de plantejar seriosament poder articular aquest tipus de polítiques de rescat a molts sectors i sobretot també impulsar projectes de nova creació en aquest moment que sembla que tot va a la baixa. Som conscients que això que estem demanant o la proposta que estem fent no és... O sigui, la fem amb una visió ampla i d'allò que es diu ara de mirada llarga, perquè sabem que no es pot canviar tot d'avui a demà. O sigui, això no som absolutament conscients. Però d'altra banda també creiem que no és el moment de perdre el temps davant d'una qüestió com aquesta i que, per tant, és el moment de sumar-nos en aquestes bases d'una economia igualitària. A més, perquè això sembla que sigui com d'un altre món extraterrestre, el que estem dient, però resulta que molts països d'Europa estan ja desenvolupant aquestes polítiques. Als Països Catalans ne tenim nombrosos exemples, només cal fer una cerca a internet i pensem que Reus no en pot quedar al marge, perquè això és una innovació i és tirar endavant. I realment, quan a la CUP parlem de posar les persones al centre de totes les polítiques, que és posar-les al centre de la vida, del que estem parlant és justament d'això, d'acord? I justament ara, perquè en aquest moment totes les mancances que, diguem-ne, s'han posat... O sigui, amb la pandèmia han surat totes les mancances que teníem com a societat derivades de les polítiques neoliberals i individualistes, que realment no només no posen la persona al centre, sinó que l'abandonen. Creiem que hem tingut exemples d'autoorganització molt importants durant ara la pandèmia. Sabem tothom que quantitat de persones es van lliurar a fabricar material sanitari. També sabem que s'han posat d'acord des del sector de l'alimentació, des de la producció, el comerciant i el consumidor. Per tant, tot això són xarxes, diguem-ne, de persones que al capdavall, d'alguna manera, i sense intermediaris, també estan fent economia, d'acord? Per exemple, a Reus veuríem molt bé
que es fes doncs, una mancança que tenim molt gran, que és una plataforma de logística municipal, i no haver de dependre de gegants com Amazon, als quals els hi estem donant uns diners públics, insisteixo, que mai ens retornaran, i per tant per mantenir la nostra sobirania seria una bona proposta. De fet, hi ha molts exemples més que afecten amb aquest tema i que estan lligades amb l'administració pública. Per tant, pensem que des de l'àmbit públic no és tolerable fer veure que no existeixen altres formes de funcionament econòmic. El senyor alcalde, al ple d'ahir extraordinari de Salut, va dir que els temps canvien i que ens hem d'adaptar. Realment me va sobtar perquè la seva trajectòria és més aviat al revés, de conservar, de quedar-se aquí. Doncs ara el que hem de fer justament és això, no quedar-nos en un lloc, sinó continuar evolucionant i anar fent propostes de millora per afrontar tots aquests reptes que tenim davant. I d'una manera ràpida, els principis bàsics de l'economia social i solidària són l'equitat, que és un principi de justícia que reconeix a totes les persones com a subjectes, el treball, que no és només una ocupació, no es veu només com una ocupació, sinó que és l'àmbit de desenvolupament de les capacitats de les persones, produir béns i serveis per satisfer també les necessitats de tota aquesta població. La sostenibilitat ambiental, és a dir, reduir la petjada ecològica i humana i avançar cap a formes equitatives tant de producció com de consum. La cooperació, que tenim, diguem-ne, al contrari, és la competència, que és el que hem estat desenvolupant durant totes aquestes últimes dècades a les nostres societats. I, per tant, la creació de mercat social, diguem-ne, el que pretenem és la creació de mercat social a partir d'aquesta intercooperació. La producció de cooperativa, l'estalvi, les finances ètiques, la distribució i comercialització justa, el consum responsable i també les pràctiques d'autogestió, treball col·laboratiu, bé, una mica tot el que ja hem anat dient. També un altre ítem que defineix l'economia social solidària és que sense afany de lucre. Això vol dir que els beneficis possibles que es generen es destinen a la millora o a l'ampliació d'aquest projecte o d'altres amb iniciatives semblants. És a dir, sense repartiment de dividends a uns quants o quantes senyors i senyores que poden formar part, per exemple, d'un consell d'administració. També l'últim ítem així més concret és el compromís amb l'entorn, és a dir, que aquest tipus d'economia exigeix la implicació en xarxes i la cooperació amb altres organitzacions del teixit social i econòmic proper, és a dir, dins del mateix àmbit geogràfic, que és com ara es va veient que es funciona, des de la cosa petita anar passant, des del micro anar cap al macro. Per tant, demanem molt, molt fermament als grups municipals que no hi passin pel damunt, que no s'ho prenguin com una d'aquelles coses, ves, que estrafolari. No, això va molt seriosament. I els demanem que ens donguin suport als acords que presentem i que són de mínims, és a dir, que nosaltres aniríem a més, però entenem que hem d'anar a poc. Mireu, nosaltres el que demanem en realitat és bastant senzill. És que quan hi hagi contractacions o licitacions, concursos municipals, les condicions de contractació hi hagi un 50% de la puntuació total pel fet de ser una empresa d'economia social i solidària. Després també demanem que s'obri una finestra d'informació i assessorament a l'edifici d'Hisenda que es destini a fomentar aquest tipus d'economia i ajudar a tota la reconversió que es necessita per fer-la possible. També, per un altre cantó, premiar amb bonificacions a les taxes municipals, als autònoms, als comerços, les empreses establertes o que es vulguin establir al nostre municipi, que facin la reconversió cap a aquesta economia social i solidària. I demanar a l'Ajuntament de Reus que s'assumi activament a la tendència actual de molts països europeus que ja aposten per aquest model. Recordar, per acabar,
que països com França o Bèlgica hi ha un 10% de la població activa que treballa dins d'aquesta fórmula. A Alemanya igual, i per això, si a Reus volem ser capital i volem ser capdavanters i tot aquest munt d'adjectius que sempre veiem que el govern posa al costat del nom de la nostra ciutat, doncs hem d'oferir possibilitats noves, possibilitats regeneratives, en les quals les persones se sentin subjectes i puguin viure amb dignitat i igualtat. I ara la Mònica continuarà explicant un altre punt que té molt a veure amb la nostra moció, que també surt al ple de demà. Molt bé, moltes gràcies, Mariona. Gràcies. Explicar-vos que en el ple de demà, en el punt número 15 de l'ordre del dia, apareix el fet de que Reus s'adhereixi a la xarxa de municipis per l'economia social i solidària de Catalunya. Nosaltres el veiem molt positivament, però demanem sobretot que aquesta adhesió a la xarxa no quedi en un simple fet protocolari o simbòlic, sinó que Reus tingui una acció real i que aquest Ajuntament sigui model, impulsor i referent en la implantació de l'economia social i solidària.